la festa major. Arribem de l'estiu i el millor que té Viladecans és començar amb la festa major, no? Enguany tenim, per una part, el pregoner, l'Àlex Canyada, un conegut duelista de Masterchef, i per altra també hem volgut fer un punt més amb el que és la festa inclusiva. Des de Viladecans estem treballant molt el Viladecans en Cuida, el procurar que tota la ciutat treballi amb una òptica d'inclusió, de solidaritat, i hem volgut fer també una festa major molt inclusiva, no només, com sempre, treballant amb espais per a les persones amb diferents capacitats, sinó també portant la festa major a llocs on hi ha persones, les residències de gent gran, hospital, que no poden venir, que no poden participar. Per altra part, com sempre, moltíssimes activitats, entitats, música per tots els gustos. Ser el pregonero de Viladecans es un placer increíble, la verdad. Creo que es algo muy importante, que solo se vive una vez en la vida. Es un orgullo para mis padres que su hijo salga a hablar el día de hoy delante de la gente, delante del pueblo donde hemos crecido, así que si fuera en una palabra decirlo, sería orgullo. A mi m'agrada molt, o sigui, estava molt entretenida, a mi m'ha encantat la fèria en si i tot això, que sigui tota la gent junta, no sé, l'ambient és molt guai, a mi m'agrada. Una mica per trobar la gent que no veuen tot l'any. Com si fos la Nadal que trobes a la família, doncs aquí igualment. És un moment on la gent pot sortir a compartir moltes coses, com per exemple els castellers, concerts, i crec que és un bon moment perquè la gent conegui pues, les tradicions catalanes també i s'ho passi bé. M'encanta tot el sentido. Ya el mojito, el tapeo, el ambiente, ya me gusta todo. No pierdo ningún año porque me encanta.